Bé, bona vesprà. Avui és el moment d'agrair a tots els que heu vingut a un acte més des que celebrem l'Associació Cultural i Taurina Bou de Sant Antoni. Intentem cada any, per lo menos, mantindre els actes que han programat. Avui, pues això, pues més que res, pues agrair a don Ismael, el retor, el permitir-nos el poder celebrar una missa, cantar en valencià, per esta magnífica rondalla, els de l'Horta, que mos han amenitzat l'Eucaristia, no? Pues bé, sense més, no? Bueno, la comissió, els que treballen per fomentar esta festa, el veïnat, els amics des del carrer. Bé, doncs ara anem a passar a començar la vesprada del Baes, que seguirà en la romeria que passejarem al Sant per els carrers. Avui han tingut la diferència de vindre l'escola de cant d'estil i el Baes del Puig de la Marina, en cantaors que estan aprenent, cantaors ja més veteranos, no? I mos van acompanyar esta vesprà. Així que quan vulgueu, Tabal, Dolçaina, els cantaors que ves per allà darrere, Mari Carmen, Pasqual, Fina, Milio, Marga, Mari Carmen i algú més que no sé si Eliseo, perquè que està per allà. Bueno, doncs animeu-se, va. Conchi. Antoni,
así para que se están así. Tot eu fa Thank you.
sombra ella está. En las cámaras detecté que Paco Orihuela morfa. Este dos enganes y alegría se van a pasear a Sant Antoni.